contents. Crec que Vila-real ha votat canvi. Vila-real ha decidit que no vol que continuï un govern de majoria absoluta del Partit Socialista. Si recordeu, esta legislatura teníem 14 regidors en el govern i 11 en l'oposició. En aquest moment, en esta nova corporació que va formar-se a Vila-real, hi haurà 11 regidors que volen continuïtat i 14 regidors que han presentat projectes polítics en els que pensàvem que era important un canvi a la ciutat i acabar en l'etapa de 12 anys de Partit Socialista. No? Per tant, jo crec que avui no hi ha alcalde a Vila-real i per tant anem a treballar per a aquesta força majoritària del canvi, que és la que representa el Partit Popular, pugui liderar el futur govern de la ciutat. Moltes gràcies. Sí? ¿Hay pregunta? No, ¿qué crees que pueda ser viable? Bueno, esto que vos dia, no? En este moment hi haurà 11 regidors en la corporació municipal que volen la continuïtat que suposa el Partit Socialista i hi haurà 14 regidors en l'Ajuntament de Vila-real que han votat diferents opcions que representen un canvi de la manera de fer les coses i anem a demostrar que és possible governar aquesta ciutat des de la humilitat, des de la proximitat i no des de formes que hem vist en aquests últims anys que no són les que mereix una ciutat com Vila-real. No? Nosaltres estem contents. Des de 2011 és la primera vegada que el Partit Popular puja en resultats, més de 3.000 vots respecte a les últimes eleccions, hem passat de 4.610 vots a més de 7.000 vots esta nit. Per tant, és per estar contents. No mos quedem ahí, volem més, perquè sabem que el nostre projecte pot seguir representant una àmplia majoria de vilarrealens i anem a treballar per a fer-ho possible. El candidat del Partit Popular podria pactar en Compromís. El candidat del Partit Popular en aquest moment se sentarà a parlar en totes les forces polítiques, veure quines són les opcions i jo el que vos dic és clar que hi haurà més regidors de l'Ajuntament de Vila-real que volen un canvi, que han apostat perquè acabi una etapa de 12 anys de Partit Socialista i d'enlloc en Vila-real i per tant anem a veure quines són les opcions, anem a ficar per davant sempre Vila-real i el que tinc clar que el futur govern de Vila-real no va decidir-se ni en Castelló, ni en València, ni en Madrid. El futur govern de Vila-real va decidir-se en Vila-real i serem els regidors de Vila-real els que decidirem, després de conèixer el resultat en les urnes, quin és el futur govern d'esta ciutat. Agafareu iniciativa en aquests diàlegs o esperareu a que se fiquen en contacte amb vosaltres? Bé, evidentment, és evident que hi ha una força que és la més votada i aprofito per a felicitar també al Partit Socialista que ha tret el major número de vots en primera força, però bueno, també hi ha que recordar que quan va entrar el Partit Socialista a governar aquesta ciutat no va ser precisament perquè va treure el millor resultat, sinó un dels pitjors resultats d'aquest partit. No? Per tant, repetisc, insistís, hi ha més regidors que volen canvi en Vila-real i parlarem en tots, posarem en comú quines són les línies de futur que volem per a aquesta ciutat i anem a centrar-nos en el que necessita Vila-real. Crec que hi ha molts punts d'acord en les diferents formacions que veuen que Vila-real té moltes oportunitats de millora i això és en el que ens anem a centrar i parlarem en tot el món i veurem quines són les opcions per a aquest govern de canvi que Vila-real jo crec que necessita. No obstant, pareix ser que ho té prou difícil, no? El pacte Compromís, Vox, PP. Bueno, nosaltres, com li dic, parlarem en tot el món i intentarem arribar als acords que siga possible. Bé, si és de govern ho anem a intentar i si no, evidentment, crec que l'escenari de la legislatura canvia moltíssim respecte a l'anterior, en la que hi havia un partit en majoria absoluta i en unes formes de governar i de dirigir-se als ciutadans que considerem que han de canviar i això és necessari. No? I això també ho anem a ficar com una prioritat damunt la taula quan ens sentem a parlar en tots. Crec que és necessari que la manera de governar la ciutat, independentment de qui forma aquest govern, canvia. No? Crec que és urgent i necessari una forma diferent de governar aquesta ciutat. Moltes gràcies.